El 22, Carla arriba i Pous i Pagès fugen. El 23, amb bibliobús, molta gent de l'Institució de les Lletres Catalanes. I ara arribem al 24 de gener del 39, aviam qui es va escapar. Com estava l'exèrcit franquista? L'exèrcit franquista havia arribat al Prat i ja havia ocupat Manresa. Per tant, estaven ja fent com una tenalla contra Barcelona. Recordem, això la gent de la nostra edat ho sap. Vosaltres, la gent jove, potser no. Però les tropes franquistes van entrar a Barcelona el 26 de gener. Estem al 24. Estem explicant el que va passar el 24. Aleshores, els nostres intel·lectuals, a primera hora del matí, què fan? Els intel·lectuals que havien arribat a saber que hi hauria un camió al jardí del Palau Robert, se'n van cap al Palau Robert. Alguns, com en Xavier Benguerel, que vivia al Poble Nou, que estava malalt i havia anat a dormir a casa d'un cunyat que vivia més a prop. I queien En aquell moment no bombes. es podia, i queien bombes. Però llegint els vençuts i els fugitius del Benguerel, t'adones d'uns detalls que per una sèrie són molt interessants. Sí, i aquest camió descobert els portarà fins a Girona, enmig de la gran corrua de fugitius i enmig d'algun bombardeig. I ens pots llegir alguna cosa del Benguerel? Ho pressentia, però amb la imaginació no havia estat capaç de crear aquell espectacle que ara veia amb els ulls. Em vaig asseure de nou, sense fer cap comentari, però era inevitable no pensar en l'immediat destí que ens esperava, que esperava sobretot aquella multitud que s'esforçava a caminar sabent de què fugia, però sense saber on anava. El camió es posà de nou en marxa. Per què ens obrien pas? Per què no ens assaltaven? Per què havíem de ser uns privilegiats nosaltres? Era just pensar-ho. I, en canvi, esborronava d'imaginar que una pana qualsevol ens podria obligar a continuar a peu, com la immensa majoria. I el mestre Fabra, que en saps res del mestre Fabra? Sí, el mestre Fabra està a Sant Feliu de Codina i marxa amb la seva família cap a Girona. Ell venia, no?, cada dia durant la Guerra Civil i abans. Sí, de Sant Feliu de Codina. I tenia com una relació bona amb el Miquel Josep? Jo crec que el Pompeu Fabra tenia una bona... Què en saps tu d'això? No en sé res, el que expliquen ells. Jo crec que tenien una molt bona relació. A Pompeu Fabra tothom el deixa bé. Sí. Això s'ha de tenir en compte, perquè altres casos, altres entre ells tenien alguna mania i petiteses o mesquineses. Però el Pompeu Fabra tothom el deixa molt bé. I fumava pipa. I fumava pipa, però de tant en tant es fumava alguns puros. Això és molt divertit. Conyac li agradava? Sí, també em sembla. Llavors, explico tot. Bé, tu m'ajudes a explicar-ho. El Miquel Josep de tant en tant coneixia algun aviador que de tant en tant li portava algun puro i algun conyac, així francès. Clar, en aquell moment pensàvem que la gent ni puros, no sé, ni fumar ni res, anaven com podien. I de tant en tant l'invitava el Miquel Josep en el Pompeu Fabra. A Palau Robert. A Palau Robert, clar. Quan passem per allà, que sapiguem que en un d'aquells despatxos, doncs el mestre Fabra i l'organitzador del bibliobús, per ordre de Carles Pissunyer, doncs tenien les seves converses. I es dedicaven a això, mentre fumaven un puro i bevien una mica de conyac. La vida no pot ser tan dura. Molt bé. I llavors aquest el tenim que se'n va cap a Girona, cap a Can Pol. A Can Pol és a Bescanó, mentre els parlamentaris que ho tenien a sobre molt complicat, més complicat que els intel·lectuals, comencen a marxar. Un d'aquests, que era escriptor, era de la institució, però també era parlamentari, és el Rovira i Virgili. Era una mica sord. Bastant sord. Sí, el Guansé també, però aquest sord.
Llavors, a la 1 de la matinada els van a recollir el Rovira Virgili amb la seva dona i els 2 fills. El dia 24 ja està. Tenim uns que se'n van, el que passa que és interessant saber més o menys on són tots. N'hi ha uns d'aquests que han vingut amb el camió que se'n van, 3 a Mangarel, que se'n van a Bescanó. Mangarel està malalt i s'ha de quedar a Bescanó i s'hi queda algú altre, però els altres tornen a Girona. Escolta, la gent que vulgui trobar aquestes notes ho posarem a la descripció, però digues una cosa, jo a vegades poso Iolanda Pelegrí dia a dia i em surt a Google. La ruta de l'exili. Ruta de l'exili, Iolanda Pelegrí. Sí. Bé, regals. A veure, això és un préstec. El balneari de la Maria Campillo, ja l'he llegit. Bé, gràcies. Això és un regal perquè l'he comprat 2 vegades. Cartes de guerra i d'exili, de la Mercè Rodoreda. Molt bé. T'agradarà. Sí. Hi ha una que comença, Persland, bla, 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 en l'Oriols. A veure, aquí són coses que... Sí, cromorrepes. Són primets, però bueno. És primet, eh? Molt bé. I aquí dintre encara hi ha un cromorrepe més primet. Sí. Que diu? L'odi neix en el qui té raó, l'amor en el qui dubta, de l'Anna Murià. L'Anna Murià, el tema del dubte, el treballa molt, és una cosa... La culpa en el Benguerel, Déu-n'hi-do. La Gaseta de les Lletres. Això és el suplement literari de la nova revista, que això es feia a Mèxic. L'any 56. És de Mèxic, i l'Anna me'n va donar que en tenia, l'Anna Murià, i ara també he vist que en tenia de repes. Dic, home,